Hola, hola! Soc l'Albert i he vingut a debatre si és millor comprar els jocs en físic o en digital. Si us penseu que sóc un amant dels jocs en format físic, no aneu desencaminades. Però el que potser no sabeu és que també sóc un amant dels jocs en format digital. Parlem-ne! Està bé, ho admeto. Sempre que puc compro un joc en format físic. Però tot i això sóc conscient de les avantatges que comporta el format digital, i és el que avui us vinc a explicar. És inevitable que el futur dels videojocs passi per el format digital obligatori. Però d'aquí a que hi siguem encara queden uns quants anys i jo penso aprofitar per comprar tot el que pugui en format físic. El futur és indubtablement digital, però cada companyia va al seu ritme amb aquesta transició fins a lo intangible, perquè cada companyia té els seus clients amb les seves plataformes i les seves característiques. En el cas de Nintendo hi ha moltes raons per les quals és la companyia que va més lenta amb la transició cap a lo digital, i tot i això, repeteixo, és inevitable. Per intentar exposar les característiques de cada format de manera ordenada, primer parlarem del format físic i després parlarem del format digital. Comencem per als avantatges del format físic. L'avantatge més evident és que pots tocar el joc, que és un bé tangible i que és teu, que no te'l poden prendre. En canvi, amb el format digital hi ha molts videojocs que s'ha donat el cas de que després la companyia te'l pren, o si és una subscripció perds l'accés en el joc. En canvi, els jocs que tenim aquí, si no ens els venem, doncs els seguirem tenint. Un altre factor important és el de la preservació de cares al futur. Un cartutx de 1999, com podria ser el Pokémon Or, està igual que llavors, com a molt has de canviar la pila per la bateria, cosa que no passa amb els cartutxos d'avui dia. Però, en canvi, no sabem com estarà un bé digital que sigui adquirit avui dia, ja que hi ha moltes polèmiques amb la gestió de drets i amb jocs que desapareixen. Un altre avantatge dels jocs en format físic és que el pots deixar en algú. Tots recordem quan érem joves que la proporció entre diners i temps lliure era al revés de la vida adulta, de manera que teníem molt de temps i molt pocs jocs i agafar i deixar-li un joc al veí i que el veí et deixés el seu joc era una meravella. Et permetia donar-li moltes més hores a la Super Nintendo i ser feliç. Un altre avantatge superimportant dels jocs en format físic és el fet de que te'ls pots vendre, de que hi ha aquest mercat de segona mà. El mercat de segona mà és superútil, tant per comprar com per vendre. Hi ha molta gent que no està interessada en col·leccionar caixetes perquè segurament no tenen olfacte, però igualment compren els jocs en format físic perquè una vegada se'ls han passat, els atornen a la botiga i obtenen una mica de retorn sobre la inversió que van fer per al joc. Des del punt de vista contrari, el del comprador, el mercat de segona mà també ens ofereix poder trobar jocs que són molt cars i que no baixen mai, com és el cas dels jocs de Nintendo, que no baixen mai de preu i que els podeu trobar en el mercat de segona mà superbé. En canvi, en digital, els preus de Nintendo sempre estan allà mateix, fins i tot quan fan ofertes segueixen sent molt cars. No tot són meravelles, així que ara passem als inconvenients del format físic. El primer i més evident és que al ser algo físic té un deteriorament, es pot trencar, el pots perdre. Tots hem vist els nostres nebots petits o mainada que està remenant un joc en format físic i el tracten malament i ens escandalitzem. És una realitat que qualsevol cosa material està sotmesa al deteriorament físic. És inevitable. Un altre inconvenient que, des del meu punt de vista, és bastant estúpid però que existeix, és el de que has de desplaçar-te a la botiga o has d'esperar que t'arribi per tenir un joc en format físic. No pots decidir tenir-lo en menys de 5 minuts, com sí que podries amb un joc en format digital, ja que et connectes i el descarregues a l'instant. Des del meu punt de vista no és gaire rellevant això, perquè jo no sóc comprador compulsiu en aquest sentit, sempre tinc molt previstes les compres que faré, així que ja em puc esperar o fins i tot encarregar els jocs que més espero abans de que surtin per tal de rebre'ls el dia del llançament. Un altre inconvenient evident i inevitable és que és més car dur a terme el format físic, fabricar-lo, que no pas el format digital. El format digital són uns servidors que té Nintendo o qualsevol companyia i que estan al núvol i que només han de pagar l'electricitat, mentre que amb el format físic hi ha uns costos de fabricació i de distribució i de logística molt complexes, a més de que hi ha un intermediari addicional que és la botiga, la qual cosa fa que també la companyia de videojocs vegi menys diners. Independentment de si esteu a favor o en contra de que hi hagi més intermediaris, és indiscutible que qui ho acaba pagant sempre és l'usuari, és a dir, nosaltres. Tornant als inconvenients estúpids, un que a vegades
m'hi he trobat, però poques vegades, és la mandra d'aixecar-te i haver de canviar el joc. En canvi, quan estàs jugant en format digital, no t'has de moure, tu tens el comandament i canvies de joc. Pot semblar una tonteria? Sí, ho és, segurament, però és un avantatge que tenen els jocs digitals respecte als jocs en físic. Per acabar, l'últim inconvenient dels jocs en format físic és que no els pots portar tots a sobre. Jo no puc agafar tots aquests jocs i emportar-me'ls, encara que siguin targetes molt petites, les targetes de la Switch. A la bossa on porto la Switch no puc emportar-me tots els jocs. És físicament poc viable, és poc pràctic i no té gaire sentit. Passem al format digital. L'avantatge més gran del format digital, el que més m'agrada i el que m'entusiasma, és l'existència dels indis, de tots els jocs desenvolupats per petites empreses o desenvolupadors independents que no tenen el gran pressupost de les grans companyies i que no es podrien permetre publicar un joc de manera convencional en manera física. Gràcies a l'aparició de les plataformes digitals hem vist un boom de videojocs de gran qualitat que han sigut desenvolupats sota aquestes característiques, fets per equips petits, però que en veritat són grans meravelles. Jo us en parlo sovint, com molts dels meus jocs preferits són indis, i no els tindríem si no fos per al format digital. Moltes vegades després hi ha una impressió d'aquests jocs i els podem comprar en format digital, o hi ha publishers que es dediquen exclusivament a això, com seria Limited Run, per exemple. Però això és un tema a part. Però el cas és que, indiscutiblement, tots aquests neixen i aconsegueixen existir gràcies al format digital. Un altre avantatge dels jocs en format digital és que no hi ha límit en l'estoc. Un exemple d'això seria, per exemple, els videojocs d'Atlus. Atlus és un desenvolupador que forma part de Sega i que sempre té tirades de JRPGs baixíssimes. No hi ha molts de jocs. Tots els jocs d'Atlus són caríssims al mercat de segona mà i tot això en segueixen imprimint pocs, perquè tampoc és que siguin supervendes, però com que són d'una qualitat molt bèstia, després pugen molt de preu i tothom els vol. Què passa amb el món digital? Que com que no hi ha límit d'estoc, no estem obligats a pagar un preu desorbitat per un joc que està descatalogat i que ja no es pot trobar en format físic, perquè sempre el trobarem en format digital on haurà mantingut el seu preu de sortida. Si és un joc que va sortir 60 euros, seguirà sempre més a 60 euros, si és que no hi ha a vegades alguna oferta. Mentre que si ens haguéssim de limitar només en el format físic, ens trobaríem amb que trobar un joc en format físic d'aquestes característiques és molt car. Seguint amb els avantatges del format físic, ens trobem les subscripcions. Tot i que en un futur n'estic segur que seran el nostre enemic i que es convertiran potser en l'única manera de jugar i no ens agradarà i hi haurà molts inconvenients, ara mateix hi ha grans apostes per les subscripcions i les companyies ens estan mimant bastant. En el cas de Nintendo, més que per el que ofereixen és per al seu baix preu, ja que per 20 euros l'any tens NES, Super NES i jugar online, o si et pagues 20 euros més, tens a més Nintendo 64 i Mega Drive més diversos DLCs gratuïts. A mi em compensa molt, només per als DLCs de l'Animal Crossing i del Mario Kart ja ho tinc compensat, a més del que m'agrada la Nintendo 64. En el cas de Microsoft, per exemple, ens trobem amb Game Pass. Game Pass és més car, però és descaradament la millor oferta que hi ha hagut mai en relació qualitat-preu amb el món dels videojocs. No només es tracta de poder jugar de manera barata o de poder provar jocs que després també te'ls pots comprar en format físic, perquè això molta gent ho fa. Primer prova un joc a Game Pass si hi és i llavors se'l compra en físic a la Switch, que és on agrada més col·leccionar a tothom. A part de tots aquests avantatges, aquests models de subscripció també permeten que un pare o una mare pugui destinar un pressupost fixe perquè la seva filla pugui estar jugant a la consola i no haver-se de preocupar de comprar-li més jocs. Tots recordem quan érem joves i que era molt difícil o que rebíem 1 o 2 jocs a l'any. Ara, amb Game Pass, una mare pot estar pagant la subscripció per la seva filla, oblidar-se'n i que la nena vagi canviant de joc tant com vulgui perquè hi ha un catàleg molt extens. Més avantatges. Posem-nos en el pitjor dels casos en què estic en el tren, m'adormo i em roben la Switch. Tots els jocs que tinguin format físic els he perdut per sempre. En canvi, els jocs que tinc en format digital estan associats al meu compte, de manera que només m'he de comprar una consola nova i podré tornar a descarregar tots els jocs que tinguin format digital. L'avantatge final dels jocs en format digital és que portes tots els jocs a sobre. Tot i que sembli una tonteria, és molt agradable saber que portes a sobre tots els jocs multijugador. Jo vaig amb la meva Switch, que per força té 2 Joy-Con, amb la qual té 2 mandos, i sé que si em trobo algú, tots els multijugador que tinc en digital els porto a sobre. No tots són flors i violes amb el format digital, si no, no veuríeu res en aquí.
El primer dels inconvenients del format digital és que no et pots vendre els jocs. Tu et gastes uns diners en comprar un hipotètic accés a un videojoc i ja està. Si Déu vol, sempre més hi podràs accedir, però, no sabem fins quin dia estarà oberta la botiga perquè el tornis a descarregar, així que si se t'espatlli la targeta o no el tens guardat potser el perds. No sabem si algun dia te'l trauran, perquè s'ha donat molts de casos en què hi ha un joc que està publicat i que de cop i volta per temes legals el treuen. Un altre inconvenient que a mi no m'afecta però que hi ha gent que sí que li afecta és que les compres digitals van lligades a un usuari i contrasenya. Sisplau, no sigueu tontes. En recordeu-vos-en de les vostres contrasenyes. I sisplau, no sigueu supertontes. Compreu els jocs en el vostre compte i no en el de la vostra parella, que mai se sap què pot passar a la vida. Un altre inconvenient dels jocs en format digital que a mi em té amargat és que no fan flaire res. Un altre inconvenient, que no és inconvenient perquè ja ho saps que no, és que no tens caixa amb els jocs en format digital. Però si la vols, te la fas. I si no la vols, doncs no te la fas. Així que per comentar-ho. En resum, el pitjor de tot amb els jocs en format digital és que no n'ets el propietari real. En qualsevol moment te'l poden treure i no pots fer-hi res. Per acabar de decidir-nos entre format físic i format digital hi ha un punt entremig, que és els calés. Si compres només format físic o si compres només format digital, estàs perdent calés. Hi ha moltes ofertes que són millors en format físic i moltes ofertes que són millors en format digital. És així de senzill. Molts jocs en físic estan superbarats a Amazon i en digital són més cars, o els pots trobar de segona mà més bé de preu que en digital. I a l'inversa, si estàs atent a l'eShop, pots afegir-te jocs a preferits i que t'avisin quan els baixen de preu. Hi ha moltes ofertes en digital que són brutals. Jo em vaig comprar, per exemple, el Ni no Kuni a 9 euros i mai estarà així de barat en format físic. I em vaig fer la caixa i avall, i sóc feliç. I amb això es resumeix el que vindria a ser el meu punt de vista, com em compro jo els videojocs. Intento comprar en format físic tots aquells videojocs que són d'un jugador, que són aventures llargues i que deixaré la targeta molt de temps a la Switch, i intento comprar en format digital tots aquells que veig que són multijugador, que són de partides esporàdiques, o que són jocs recurrents als que voldré anar-hi jugant al llarg del temps, com seria, per exemple, l'Animal Crossing. Si no és un joc que compleixi cap d'aquestes dues característiques, doncs més o menys miraré aviam si el puc aconseguir en físic perquè m'agrada més, però si l'he d'agafar en digital tampoc passa res. I vosaltres, sou compradors de format físic o de format digital? Deixeu-me amor en els comentaris explicant-me com compreu els videojocs, subscriviu-vos si encara no ho heu fet i seguiu-me a les xarxes socials. Déu vos guard i visca els videojocs!